Com probablement ja sabeu, l'Hospital Josep Trueta és l'hospital de referència de les comarques gironines i, per tant, això vol dir que abarquem 6 hospitals comarcals i prop de 800.000 habitants. El nostre servei està format per 13 uròlegs i tots ells ens desplacem a 4 dels hospitals de referència i, per tant, això vol dir que tenim des de la cirurgia més bàsica i fonamental fins a la cirurgia més altament tecnològica i tecnificada. Per tant, vol dir que aquí tindreu l'oportunitat de veure i de fer cirurgia robòtica, cirurgia endoscòpica hipercutània, cirurgia protèsica i cirurgia litiàsica complexa. Per tant, jo us animo a que vingueu al nostre servei. Tindreu oportunitat de fer tot tipus d'activitat urològica i, evidentment, altre tipus d'activitat, no només amb el personal del servei, sinó també, òbviament, amb la resta del personal de l'hospital. Estem en un hospital gran, sense ser un macrohospital. Això facilita una accessibilitat entre tots nosaltres que encara es conserva i que és un valor important de cara a la relació que tenim tant metges com els metges ja d'estaf com els residents. Això és una dada important de cara a les rotacions, per tant les rotacions dintre de l'hospital són molt productives perquè hi ha aquesta accessibilitat que facilita que l'aprenentatge sigui més bo. Una altra dada important és que el fet de ser un resident per any fa que tinguem moltes possibilitats nosaltres dintre del servei de que el resident estigui molt dedicat a l'aprenentatge, que és el que ha de fer. També la nostra relació amb aquesta dimensió i aquesta accessibilitat amb la Universitat de Girona, que estem fent ja formació de grau, com amb l'Institut de Recerca de Girona, doncs també facilita tots els plans que els residents puguin anar a fer durant la seva formació, tant de docència com de recerca. També la rotació externa que tenim en un hospital com és l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona és un plus com a gran centre de referència de cara a les rotacions tant de trasplantament renal com de litotrícia. L'Hospital Josep Trueta és un bon hospital per formar residents, perquè crec que és un hospital de referència, és l'hospital de referència de Girona. A més, forma altres residents d'altres especialitats, per la qual cosa el resident que entri no se sentirà sol, i a més està en una ciutat que, tot i que és una ciutat petita, és una ciutat que té molta vida. Jo, personalment, que soc de Barcelona, aquí he notat una gran millora en quant a la qualitat de vida, vaig a tots llocs amb bici. És una ciutat tranquil·la, però no és avorrida. Té molt ambient universitari i està al costat de Barcelona també, vull dir que està a 38 minuts amb AVE i estem al costat de la Costa Brava. Així que jo us animo a que vingueu a aquest hospital a fer la residència d'urologia, que crec que és una molt bona opció.